Com funciona Subventio? Expedients de transferències i altres aportacions. 3. Atorgament, fiscalització, comptabilització i resolució dels expedients de transferències i altres aportacions. Subventio és l'eina de l'Ajuntament de Barcelona que ens ajuda amb tots els tràmits i gestions relacionats amb expedients de subvencions. Podem accedir-hi des de l'enllaç esubvencions.ajuntament.bcn. Des del menú lateral podem obrir l'expedient de transferències i altres aportacions que volem continuar tramitant. Després de la revisió jurídica i administrativa, si calen, l'expedient es troba en fase d'atorgament. Les tasques en aquest punt corresponen als referents administratius de l'òrgan gestor de l'expedient. Accedim a l'expedient que es troba en aquesta fase des del cercador i un cop obert, recordem marcar el mode edició per poder modificar i treballar amb ell. Per completar la fase d'atorgament és necessari donar d'alta els diferents assentaments comptables que corresponen a la transferència o transferències previstes al nostre expedient. Veiem com fer-ho. Amb l'eina en mode edició, accedim a la pestanya Dades econòmiques i a la subpestanya Assentaments obrim el desplegable Operacions i cliquem Afegir. S'obre una finestra de manera automàtica que cal emplenar en ordre amb alguns camps obligatoris i altres opcionals per donar d'alta l'assentament. Al camp Tipus d'assentament escollim la forma de comptabilització amb què s'aprovarà posteriorment el decret, A, AD o ADO. Recordem que ja l'hem informat anteriorment en la tramitació des de la pestanya Dades generals. Al desplegable Tipus d'assentament seleccionem l'opció que pertoca i, a codi tercer, escollim aquell que pertoca del llistat on consten els tercers escrits anteriorment a l'expedient. Subventio emplena automàticament alguns dels camps per defecte que poden editar-se en tot cas. Cal informar manualment, això sí, i en ordre, de la partida pressupostària que correspon, així com del tipus d'exercici, l'import atorgat, i afegir una petita descripció de l'assentament al marge de confirmar la data comptable que, per defecte, és la del dia d'avui. I desem. En aquest moment l'assentament està en un estat d'esborrany i només existeix a l'entorn Subventio. Això vol dir que el podem esborrar tal com calgui, perquè encara no està informat a SAP Ecofin. Quan ja tenim clar que el volem comptabilitzar, el seleccionem marcant la casella de l'esquerra i al desplegable Operacions triem Comptabilitzar. Haurem de repetir aquest procediment per informar a SAP Ecofin de cada assentament comptable derivat del nostre expedient de transferències. Un cop comptabilitzats, els assentaments ja no es poden esborrar. Només els podem anul·lar creant un nou assentament d'anul·lació. Per a més informació, podem consultar el manual d'usuari. Un cop tinguem donats d'alta i comptabilitzats tots els assentaments referits al nostre expedient de transferències, podem procedir amb la tramitació. Seleccionem els assentaments al llistat amb la casella de l'esquerra i des del desplegable Operacions cliquem sobre Crear relació. Amb aquesta operació, Subventio crea la relació a SAP Ecofin i genera automàticament el decret d'alcaldia. Ho podem comprovar a la pestanya de documentació, a l'apartat Documentació generada. Aquest nou arxiu del decret el podem descarregar pitjant en aquesta icona com a document de text al nostre terminal. Així el podrem editar i adaptar al nostre expedient de transferències per després exportar-ho com a PDF i pujar-ho de nou a Subventio. Per una correcta tramitació és important saber que ara és el moment de substituir el document de text decret d'alcaldia generat automàticament pel nou document en PDF. Per procedir amb aquesta substitució, el document ha d'estar en estat en elaboració. Cliquem a la rodeta dentada i a la finestra emergent cliquem sobre el botó Seleccionar. Escollim el nou arxiu en PDF des del nostre terminal i desem. Un cop completada la substitució, podem canviar l'estat del nou decret d'alcaldia en PDF i el desem com a elaborat. I per procedir amb la seva tramitació, fem encara un canvi d'estat per portar-lo a pendent de signatura. El flux de signatura del nostre decret depèn de l'òrgan d'aprovació introduït a les dades generals de l'expedient. De la llista que es desplega, cal recordar que els vistiplaus que tenen la icona de la paperera al costat són opcionals i, si escau, es poden eliminar del procediment. En el moment en què desem les dades d'aquesta finestra, el document s'enviarà per la signatura de la primera persona del llistat i anirà avançant automàticament a mesura que disposi de la firma electrònica o el vistiplau de cada rol. Quan el flux de les signatures del decret d'alcaldia arribi a intervenció, Subventio canvia l'estat del nostre expedient automàticament d'atorgament a en fiscalització. En cas que els interventors o els seus auxiliars ho considerin,
poden tornar l'expedient a la tasca anterior de la tramitació per esmenar els errors o mancances detectades. Si tot està correcte, el flux continua fins la darrera signatura de l'òrgan aprovador, que marca la data d'aprovació del nostre expedient. Per poder avançar a la fase de resolució, els referents administratius de l'òrgan gestor de l'expedient han de revisar en aquest punt que el decret d'alcaldia i el conveni, si n'hi hagués, estiguin afegits i signats. Si l'òrgan d'aprovació del nostre expedient és la Comissió de Govern, ens hem d'assegurar que també hi consti el document de la diligència d'aprovació resultat d'una integració amb Copèrnico. A partir d'aquí, l'estat futur del nostre expedient de transferències dependrà de la informació introduïda als camps forma de comptabilitzar i indicador de justificacions de la pestanya Dades Generals. Si la forma de comptabilitzat ha estat ADO i l'indicador de justificacions és no, Subventio automàticament avançarà a l'estat de tancament. En canvi, si l'indicador de justificació és sí, anirà a la tasca de justificacions. Però en les formes A i AD, la tramitació avança a l'estat justificacions i obligacions per tal de poder comptabilitzar i aprovar les obligacions corresponents, així com per pujar i generar els documents relatius a la seva justificació. Una vegada s'aprovin els assentaments, podem fer avançar la tramitació pitjant assentaments aprovats. En el cas que quedin obligacions pendents de comptabilitzar i aprovar, el sistema ens retornarà la mateixa tasca per poder comptabilitzar-les més endavant. I fins aquí el darrer tutorial dedicat a expedients de transferències de com funciona Subventio. Gràcies.